I ho podem dir clarament, El sistema sanitari català avui està governat per xorissos. I això, ara ho explicaré, no és un exabrupte que digui són uns xorissos... No. No és cap exabrupte. Ara direm noms i cognoms de xorissos perquè quedi constància, tot i que els anem dient a tot arreu, però avui 2 anys després d'aquell 15M que tots vam sortir al carrer desesperats, avui, després de 2 anys de treball, ells tenen molt clar que la impunitat se'ls hi ha acabat. Se'ls hi ha acabat. I ho hem de començar a tenir clar nosaltres. Ells ja saben que se'ls hi ha acabat el rotllo. Ara ho hem de començar a tenir clar nosaltres. Amb tota la informació, amb tot el coneixement que hem compartit durant aquests 2 anys, ja no estem, com deia Antoni, només en una posició de defensa. Ja estem en una posició d'atac. I quan dic atac, no dic només un atac verbal, de dir sou uns xorissos, ens està fent... Estem en possessió i en capacitat, amb documentació, amb testimonis, amb treball fet, estem en posició de demostrar que aquesta gent que porta 30 anys al nostre sistema sanitari públic ha de marxar. I alguns no han de marxar, alguns hauran de passar per la banqueta dels acusats, perquè els criminals han de passar per la banqueta dels acusats i ens portarem. I si ens costa 30 anys, com els ha costat a Guatemala, treballarem 30 anys, no tenim pressa. Ells s'ho han carregat en 30 anys. Nosaltres, si calen 30 anys, estarem 30 anys. Que no s'esperin que ens cansarem, que no pensin que perquè això no està ple de gent ens hem cansat. Tenim més ganes que mai, perquè si fa 2 anys intuíem que ens estafàvem, ara ho sabem. Sabem, per exemple, que Ramon Bagó, un senyor que té la Creu de Sant Jordi, la màxima distinció d'aquest país, aquest senyor agafava els diners de tots nosaltres i saltant-se la llei, és a dir, il·legalment, es ficava els diners a la seva butxaca, els diners de la nostra sanitat. I ho sabem, això no és una opinió meva, tenim els documents que ho demostren. Tenim els documents que demostren que Xavier Crespo, la seva dona i un grup de gestors sanitaris de la comarca de la Selva es van embutxacar 2,4 milions d'euros dels hospitals públics de Calella. I això no és una opinió, tenim els documents oficials que ho demostren. Tenim els documents oficials que demostren que Prat i Manté van ser detinguts fa 3 o 4 setmanes per la Guàrdia Civil per xoriçar els hospitals de Reus. Tots vam gaudir molt quan vam veure com ens treien de casa seva i es ficaven en un cotxe de la Guàrdia Civil, que és on han d'anar tots aquests. Com a previ pas, primer la Guàrdia Civil i després els jutjats. I després la càrcel, perquè ja està bé. Els nostres hospitals, construïts amb els nostres diners, ara són patrimoni de l'Església. Això no ho permetrem mai. Això no ho permetrem mai i que s'ho vagin traient del cap. Que s'ho vagin traient del cap, que ens quedarem tan tranquils fent això. Perquè tenim els documents. Tenim els documents que demostren que hi ha gent que portava anys cobrant sous astronòmics sense anar a treballar. Sabem els noms d'aquestes persones. I els perseguirem perquè primer estem en el nostre dret de perseguir-los i segon, és la nostra obligació, perquè no es perseguiran amb ells mateixos. Sabem el que està passant a l'Hospital Clínic, sabem, abans Antoni parlava de la col·laboració público-privada. Tenim un exemple preciós de com és la col·laboració público-privada. El tenim aquí, en el Parc de Recerca Biomèdic de Barcelona, un edifici fabulós, preciós, per descomptat pagat amb els nostres diners. Doncs en aquell lloc, una sèrie d'hospitals públics es van aliar amb una empresa privada que es diu CRC i van començar a remenar caler públic. Han desaparegut 5,5 milions d'euros en mans d'aquests empresaris privats. Quin era el mecanisme? Les despeses, la part pública. Els guanys, la part privada. Han desaparegut. Hi ha un tio que està en cerca i captura per això. Ara, els 5,5 milions d'euros els haurem de posar nosaltres. I no només nosaltres. No sé si aquí hi ha algú que a la Marató de TV3 de l'any 2009 va col·laborar, o si hi ha algú que sàpiga que l'han estafat.
L'han estafat perquè en aquesta empresa de col·laboració público-privada que es diu Institut d'Alta... Bueno, es deia, perquè ara ha desaparegut i només tenim el forat. Un dels investigadors de l'Institut d'Alta Tecnologia, la Marató de TV3 li va concedir 145.000 euros per portar a terme una investigació. Passaven els mesos i l'investigador no rebia els 145.000 euros fins que va anar a la Fundació de la Marató i els va dir: escolta, a mi no m'ha arribat res. Quan van començar a investigar van descobrir que faltaven els 145.000 euros i que faltaven els 5,5 milions d'euros que han sortit de llocs públics, de llocs com la Vall d'Hebron, de llocs com l'Hospital Clínic, com l'Hospital Sant Pau. Aquests hospitals que diuen que no tenen diners per tenir llits oberts, però que hi ha un senyor, i dos, hi ha un senyor que es diu Norbert Galindo, hi ha un senyor que es deia, perquè s'ha mort, Carles Sampons, molt ben relacionats amb els partits polítics que han manat en aquest país, que s'han emportat els diners, amb noms i cognoms. El Norbert Galindo aquest es veu que no el troben, no? L'estan buscant però no el troben. Bé, el pitjor de tot, i també enllaçant amb el que deia Antoni de TV3 i de que hem de defensar una sanitat pública, TV3 fa mesos que té coneixement d'aquesta estafa i la seva directiva està amagant aquesta estafa. Algú d'aquí havia sentit que de la Marató de TV3 havien desaparegut 145.000 euros? No ho diuen. Nosaltres mateixos vam parlar amb la direcció de TV3 i van dir que ells no ho dirien. Això sí, ens posaran l'anunci l'any que ve, un anunci que plorarem, ens posaran allà un nen malalt i vinga a donar diners. Un diners que van a parar a aquests xiringuitos, a aquestes màfies, a aquests cau de lladres, que és la col·laboració público-privada. No té cap altra definició. Com ha dit ell, no és demagogia, ha desaparegut els diners, ho han condemnat els jutjats, aquesta gent està en busca de captura. Què més falta perquè ens adonem que són uns lladres i que ens estan robant? Tenim tota la informació. I comencem a tenir victòries. Antoni parlava de Ríos Montt, però aquí també comencem a tenir victòries. Comencem a tenir victòries perquè, per exemple, Ramon Bagó, creu de Sant Jordi, i amic de tots els presidents de la Generalitat dels últims 30 anys, Ramon Bagó ha estat investigat per l'Oficina Antifrau de Catalunya. L'Oficina Antifrau de Catalunya ha vist delicte en els contractes que ha rebut i actualment la Fiscalia investiga els negocis de Ramon Bagó. Que es vagin preparant, perquè això només és el principi. I això no ho ha fet el Parlament. Això no ho ha fet una comissió de no sé què. Això ho ha fet la pressió popular. Quan ha començat a sortir la merda d'aquest sistema, la pressió ha fet que aquesta gent comenci a desfilar pels jutjats. Perquè no és només Ramon Bagó. Prat i Manté no només han estat detinguts. A Prat i Manté els hi han retirat el passaport. La setmana passada van demanar permís per anar a una xerrada a Santo Domingo i els hi van dir: vostè porta 30 anys fent el que li surt dels pebrots, però vostè a Santo Domingo no va perquè vostè és un presumpte delinqüent i vostè d'aquest país no surt fins que expliqui on són els 800.000 euros que vostè i el seu amic van robar dels hospitals de Reus. Per tant, anem guanyant, que es vagin preparant perquè això només és el principi. És el principi perquè tenim a la cúpula de Sant Pau imputada. Estan imputats, i no estan imputats perquè va venir un jutge bo o va baixar l'Esperit Sant o el govern d'aquest país s'ha posat a fer la seva feina, que és defensar els ciutadans. No, està imputat perquè una treballadora de l'Hospital de Sant Pau ha dit: s'ha acabat, i encara que me jugui el lloc de feina, encara que quedi significat, m'és igual, aquesta gent han de respondre i respondran. I quan vagin al jutjat estarem a la porta per dir-los el que pensem, perquè la justícia farà la seva feina, però sola no farà res, o estem allà, que és com hem començat, o a la que tornem a casa torna la impunitat. No pot tornar la impunitat. Ara s'ha obert una comissió de sanitat, una comissió d'investigació de sanitat al Parlament de Catalunya. Tots vam estar molt contents, fins i tot el PSC que està emmerdat en gairebé tots els escàndols de la corrupció a la sanitat catalana. Fins i tot el PSC va votar a favor i vam dir: ostres, què els hi ha passat? Però mira, han votat a favor d'obrir una comissió. Ostres, comença la regeneració. Mentida, perquè tot i aprovar la comissió d'investigació, quan va arribar el moment de votar quines eren les persones que havien d'anar al Parlament a dir el que ha passat en aquest país amb la sanitat, doncs
Doncs... Els documents! Els documents! Que volin, que corrin, que es llegeixi tothom. Doncs... Llegeix. Aquí tens 3, 4... No, és igual, estaven desordenats. Ah, bueno. Sí. Perquè, bueno, ara us llegiré, mira, ara que trobem aquest, us llegiré un trosset d'un... Que no voli. Doncs, per on no, ara he perdut els papers. Sí, la comissió d'investigació, no? I dius, hosti, molt bé, l'ha obert, el PSC ha votat a favor, comissió d'investigació. Cada partit ha de proposar una gent que vagi al Parlament a explicar què ha passat, no? Un dels proposats em sembla que era Antoni Barberà, no l'han volgut. Convergència i PSC han votat en contra de que aquest senyor vagi al Parlament a explicar. Bueno, ells van dir que hi havia experts, però l'altre eren opinadors. Sembla ser que aquest senyor, que és metge, que porta 30 anys estudiant i denunciant aquests xorissos, doncs és un opinador. Bueno, se ve que nosaltres també, la Marta i jo, que fem llet, ens van proposar. També, fora. I dius, mira, saps què? Al final, com que som aquesta gent que va per les places i tot això, potser sí que som una mica berroflautes, no? Però clar, tampoc van acceptar a la comissió, i PSC i Convergència i Unió van votar en contra, de que comparegui el síndic de comptes que va descobrir com Xavier Crespo i la seva dona van fer desaparèixer 2,4 milions d'euros dels hospitals de Blanes i Calella. Un síndic de comptes també és un xarlatan i un opinador? O és que tenen por de que la gent que els ha descobert vagi al Parlament a explicar el que han descobert? Perquè tampoc han admès a la compareixença a l'Àngel Martínez Castells, que per cert és la persona que ha prologat el nostre llibre. La gent de Dempeus, tots en bloc fora. La gent de Catac, tots en bloc fora. La Pars, tots fora. Dius, bueno, són tots uns perroflautes. Pues l'administrador concursal d'aquest xiringuito públic o privat que ha estafat a TV3, aquest no és cap perroflauta, té una oficina molt maca, molt d'allò, jo he vist aquest senyor i tal. Aquest senyor ha fet un informe on t'explica fil per randa com han desaparegut de l'Institut d'Alta Tecnologia els 5,5 milions d'euros. Per què no vol el PSC i Convergència i Unió que aquesta gent, amb documents legals, amb documents judicials, vagi al Parlament i expliquin el que saben? És molt simple la resposta, perquè ells són còmplices, són absolutament còmplices. I no entenc com a Convergència i Unió i al Partit Socialista de Catalunya encara queden persones que es creuen honestes. Si queda algú honest en aquests partits que estan traint i que estan desmuntant la sanitat catalana per vendre-se-la als seus amics, hauria de fer un pensament i aporrar-se, perquè no tenen cap intenció d'esmena. Les votacions en contra de les compareixences que van fer fa 2 setmanes al Parlament és la confirmació total de que aquests dos partits han triat un bàndol, i han triat el bàndol dels empresaris que es contracten a si mateix, han triat el bàndol dels que roben i han triat els bàndols dels que s'estan borrant de nosaltres. Per tant, nosaltres també haurem de triar bàndols. Tot això que hem descobert no ha passat sol, no ho han fet les forces de seguretat de l'Estat, tot això ha estat possible, tots aquests descobriments han estat possibles perquè hem sortit al carrer, i no només a fer una cacerolada o una mani. Després de la mani hem anat a casa, hem mirat el BOE, hem fet vídeos, hem fet cartells, hem fet xerrades, i estan acollonits perquè si no, per què no ens deixen anar al Parlament? De què tenen por? Ara, que jo sí que aniré al Parlament, me quedaré a fora, però el dia 27 de maig, el dia 27 de maig, a les 3 de la tarda en el Parlament de Catalunya, van els 3 primers compareixents. 2 d'ells jo els conec i tinc documents que demostren que estan plens de merda. Un és Ramon Bagó i Agulló i l'altre és Francesc José María. Jo aniré a la porta del Parlament a preguntar-li on són els meus diners i a que m'expliquin tota la merda que tenen. A mi no m'explicaran res, però m'hauran de sentir. M'hauran de sentir perquè aniré al Parlament. No puc estar dintre? Doncs me quedo fora, m'és igual. Potser a dintre no me deixarien dir-los algunes coses que a fora sí que els hi podré dir. I acabo. Cada dia m'explicaven que a Belvitge, en comptes de resignar-se,
han començat a posar denúncies als que no atenen els malalts. I estan acollonits, perquè a la que reben una denúncia, aquell malalt passa directament a primera fila. Els hem de denunciar a tots, i cada un, no només a Boi Ruiz, que Boi Ruiz és un mentider, per cert, i cada dia tenim més proves, però no mentider en l'aspecte d'insult. Mentider, com diu Antoni Barberà, de gent que diu mentides. Són mentiders, i ho podem provar. Són mentiders quan l'altre dia Boi Ruiz a Ràdio 4 va encobrir i defensar a un metge corrupte de la Mútua de Terrassa que estafa els pacients, que els hi fa pagar, que els hi demana que li paguin en negre. Doncs Boi Ruiz ha sortit per la ràdio pública i ha dit que això no era res. Senyor, abans teníem un metge corrupte, ara tenim un metge corrupte i un sistema i un conseller que els defensa. Prou. Aquesta gent, com Mont aquest, com es diu, Riosmont, és el sol. El conseller, no sé si trigarem, crec que no trigarem 30 anys com allà. Aquesta gent s'haurà de seure davant d'una banqueta dels acusats, i a la sala, quan es jutgin, estarem tots nosaltres, i a la porta del jutjat estarem tots nosaltres, i estarem a la porta de les seves cases fins que expliquin on estan els diners que ens han robat. Són els nostres diners. I ara acabo, de veritat. A Belvitge estan fent servir la via judicial i els espanta. Al carrer s'està fent servir la via de la pressió popular i els espanta. A les xarxes socials s'està fent servir la via de la difusió, de que no quedi ja ningú que no se n'adoni, perquè tenim els papers de que aquesta gent ens roba. Els hem d'aturar. I no ha de quedar ningú. Només han de quedar en el costat dels que roben, els que roben, perquè qualsevol que es queda impassible davant de lo que estan fent és el seu còmplice. Cadascú que triï el bando que hagi de triar. I ara acabaré llegint, no ho tenia pensat, però ho he trobat i... El president dels hospitals de Blanes i Calella és un senyor que es diu Albert Fernández Terricabras. No és el filòsof aquell, és un altre, no sé si són familiars, però Albert Fernández Terricabras. A més de ser el president dels hospitals de Blanes i Calella, aquest senyor és d'una escola que es diu IES, no? Que és una d'aquestes com ESADE, IES i no sé quines altres més, que d'allà surten tots aquests fenòmenos de la col·laboració público-privada, no? És aquest exèrcit de tots macos, aquests sí que van al Parlament, aquests sí que els deixen entrar al Parlament. Doncs bé, aquest senyor, a més de ser el president dels hospitals públics de Blanes i Calella, forma part de IES, i a través de IES forma part d'un fons d'inversió de capital risc que curiosament inverteix en empreses de sanitat privada. Advance Medical, Second Opinion no sé quantos, tot això ho tenim, I vam veure un dels seus socis en aquest xiringuito, es diu Pedro Nueno. No sé si a algú li sona Pedro Nueno. Ara us sonarà, o a partir d'ara us sonarà, perquè Pedro Nueno, a més de ser l'amic d'aquest president d'hospital públic, publica coses a La Vanguardia. La Vanguardia, que és ese diari que jo conec que hi ha països on els diaris, els amos dels diaris també han hagut de seure a la banqueta dels acusats per la seva complicitat en certs regímens. Quan veiem coses que publica La Vanguardia, jo, òbviament, no seré jo qui vulgui portar periodistes davant d'un jutge. De fet, jo ja he anat, però no aportant periodista, a mi m'han portat, ja em poden continuar portant, però no els periodistes. L'amo de La Vanguardia, que em sembla que és el vicepresident de la Caixa, si no tinc mal entès. Doncs bé, al diari del vicepresident de la Caixa, el senyor Pedro Nueno, soci d'aquest senyor que deia abans, diu un article que es deia Liderando, son líderes de la nuestra sociedad, y diu: hay que privatizar todo lo que todavía es propiedad pública, pero de verdad y en un mes. Aeropuertos, loterías, cárceles, hospitales. Hay que poner a los jóvenes a trabajar obligatoriamente hasta 2 años gratis. Aquest senyor ningú li ha posat una querella. Diu,
Hay que poner a los jóvenes a trabajar obligatoriamente hasta 2 años gratis si tienen carrera y más si no la tienen. Si a quien los emplea le encantan y los quiere retener, tendrá que empezar a pagarles mucho antes. Y si no valen para nada, se los tendrá que enviar a alguna institución que los rehabilite con dureza. Això ho ha publicat La Vanguardia. Nos enfrentaríamos a una protesta masiva, dice el señor, que no es tonto del todo. Habría que aguantar gritos unos días y meter en la cárcel a alguno que se pasase.